Cada paraula dita és un oblit, de Felícia Fuster i Viladecans. Cada paraula dita és un oblit, cada llengua que es mou, una passera damunt d'un riu perdut. Només bromera. Asseguts a la sorra de la nit, no podem escoltar res més que el crit del martell que es fa mall i la primera nota del gall que galleja darrere l'estranya visió del món ferit. Si ens fem lleons, ens estiren la pell. Noses de sal ens despullen l'anell. A dins la pedra ens cremen per la calç. Si pugem blat, ens fan caure amb la falç. I si aixalats del cor i de cervell, un dia aconseguim fer-nos ocells?